Bueno, pues este campeonato ve a ser una suma, es un suma y sigue del seguit de campeonats que tenim, des de venir esportius que tenim en la província de Castelló. Tienen en compte que seran al voltant de 500 atletes més els entrenadors que vindran de tota Espanya, de tots els racons d'Espanya que vindran ací a la província de Castelló, que si sumem al ser una categoria d'infantil, són molts les famílies que també seguissin a Estiguets, va fer que els hotels de Castelló estiguin plens, hotels, restaurants, comerços, per tant és aquesta vessant, diguem, econòmica que està produint i que va fer que este cap de setmana hi hagi una competició de natació sincronitzada, a una competició també de campionat d'Espanya de vòlei masculí i femení també en categories de cadete, va fer pues, que Castelló siga un hervidero, com se sol dir, d'esport i de dinamització econòmica a través de l'esport.